Hola, tornem a estar aquí emergint píndoles de psicologia i avui parlem sobre un tema que a vegades dona confusió a moltes parelles. Hi ha parelles que tenen problemes en la relació, tenen dificultats, però el sexe els hi funciona. I llavors es plantegen que, clar, que si el sexe funciona, això vol dir que la relació pot anar bé i s'estimen. Sí que és cert que hi ha una campanya que diuen que si la teva vida sexual funciona, la resta tant se val. Bueno, no és tan fàcil com això, val? És cert que si la teva vida sexual funciona, i la teva vida sexual amb la parella funciona, doncs potser la resta de coses es veuen d'una altra manera, d'acord? Però el fet de que la teva, i això és diferent, que la teva vida sexual en parella funcioni no vol dir que això sigui garantia de que pots o has d'estar amb aquella persona. Perquè realment estiguem bé en una relació de parella, no només ha de funcionar l'àrea sexual, han de funcionar, recordeu el vídeo dels ingredients de l'amor? Si no, aneu-lo a veure ja. Han de funcionar els 3 ingredients, la passió, la intimitat i el compromís. Si només funciona una d'aquestes 3 parts del triangle, doncs realment no és suficient. Sí que és cert, i a vegades ens trobem a consulta que algú ens diu amb la meva parella ens discutim moltíssim, no ens entenem, volem coses diferents, però tenim molt bon sexe. I això em fa pensar que m'he de quedar amb aquesta persona. Doncs em sap greu dir-vos que una relació de parella no pot sobreviure només amb el bon sexe. Necessitem indiscutiblement que els altres ingredients també hi siguin i que funcionin correctament, d'acord? Hi ha persones amb les que podem tenir bon sexe i això no vol dir que ens convinguin com a parella. És que, no sé, amb qualsevol persona que ens trobem podem tenir bon sexe o pot haver-hi connexió sexual. La connexió sexual no és garantia de que la relació de parella pugui funcionar. La connexió sexual ens diu que tenim connexió sexual, així de senzill, d'acord? Per tant, si sou, per exemple, d'aquestes parelles que us trobeu que teniu molt bona connexió sexual, que en el llit realment us enteneu i que tot va molt bé, però en la resta d'esferes no, demaneu ajuda, d'acord? Perquè és bo que tingueu aquesta connexió, però també l'heu de buscar en les altres esferes, val? O sigui que, en resum, tenir bona connexió sexual no és el mateix de tenir una bona relació de parella, però sí que una bona connexió sexual és un ingredient necessari per tenir una bona relació de parella, d'acord? Gràcies, ens veiem al proper vídeo.